fer una pregunta. Ja que avui fas aquí la presentació que inaugura la reunió anual de l'empresa, t'hem preguntat un segon inversor, nosaltres del món de servei. Tu creus que hi ha molta similitud entre un món i l'altre, la manera de dirigir unes empreses i les altres? Clar que sí. A veure, són dos mons diferents, però hi ha moltes coses que són el mateix. Ganes. Treball. I això penso que es pot aplicar en una banda i l'altra. Això és igual. O sigui, les empreses estan formades de persones. Les persones pensen i actuen. I si vas a mirar, és la base. A partir d'aquí, que ho apliques en un camp o ho apliques en un altre, evidentment, perquè no és el mateix qui fa un ou ferrat que el qui fa una operació. Però mira, fent els ferrats, com es pot fer, si no, però no li fan anar enllà. És veritat, un bon exemple. Hi haurà metges que només han de fer un embenat, hi haurà metges que hauran d'operar un cor. La base és tota la base. Moltes gràcies i sobretot gràcies per acceptar venir. Una persona tan ocupada com tu. Esperem que serveixi per un problema. Segur. Gràcies. Gràcies.